Hem reformat els 3 banys que tenim a l'habitatge. Una de les coses que hem fet ha estat seguir amb el mateix paviment dins la dutxa. Així, d'aquesta manera, obtenim una continuïtat en tot el nostre terra. En els 2 banys de la planta baixa hem tingut suficient espai com per poder integrar una sabonera en cada un d'ells. Una altra de les parts essencials és la griferia, i és que tenim totes les aixetes empotrades, tant a paret com també a sostre, i l'acabat sempre és acer inoxidable. Una altra de les peces claus és el fossejat que hem creat a la dutxa. Té 2 funcionalitats. Una d'elles és la il·luminació a través d'una tira LED i la segona és que hem creat en ella una ranura que ens genera l'espai de conducció cap a l'extractor que tenim situat en una habitació al costat. D'aquesta manera no sentim gairebé soroll.